Aquest passat dissabte, dia 16 de març, va tenir lloc l'acte inaugural de la capital de la Sardana, Arenys de Munt 2013. Tot va començar a les 10 del matí a la plaça de l'Església amb les puntaires, tant de l'Associació de Puntaires d'Arenys de Munt com de les puntaires Verge del Remei. Aquestes ens van poder mostrar el seu art tot movent els boixets al mig de la plaça. Vora 11:15 va començar l'audició i ballada de sardanes amb la principal de la Bisbal, on va plegar balladors i balladores per tal de ballar les sardanes. Tot seguit, a 11:45, a davant de l'Ajuntament, es feia l'acte institucional, on hi havia la inauguració d'una placa amb motiu de la capital de la Sardana i l'entrega de la bandera d'aquesta. En aquest acte hi van assistir l'alcalde i regidors del poble, i també alcaldes i alcaldesses de diferents municipis del Maresme, i personalitats com el delegat del govern a la demarcació de Barcelona, Fernando Brea, la diputada adjunta de Cultura de la Diputació de Barcelona, Mireia Hernández, i el director general de la Cultura Popular, Lluís Puig. Ell mateix assegura que és el principi d'un nou camí. Home, el dia d'avui és especial, no?, per tots, per tot el món sardanista de Catalunya, per descomptat per Arenys de Munt i per la comarca. Hem vingut aquí representació d'entitats i d'alcaldes i alcaldesses de tota la comarca. Per tant, podem dir que el Maresme ho està vivint com a dia de festa. I a nivell del món sardanista, doncs, avui comença una gran il·lusió. Veure com, treballant conjuntament, totes les entitats federatives de nivell de Catalunya amb un únic projecte, doncs s'ha aconseguit ajuntar les energies, ajuntar els esforços de tots plegats, d'ajuntaments, diputacions, Generalitat. Aquests grans esdeveniments sols no es poden fer de cap manera, ens cal que hi siguem tots i, per tant, il·lusió perquè durant un any vindré sovint aquí a Arenys de Munt, si em deixeu venir. Hi ha molts actes interessantíssims per venir i avui no és més que el principi d'un altre nou camí que comencem. Per tant, no és cap meta arribar avui a aquest dia inaugural, sinó que ben bé és començar una nova etapa per tota la cultura catalana i el sardanista especialment. Fernando Brea va destacar l'empenta d'Arenys de Munt a l'hora de crear el programa d'activitats. Que ara Arenys de Munt està al mapa de la sardana per tota la història, perquè és la primera vegada que n'hi ha una capital de la sardana en la història. Per tant, això d'aquí 100 anys es recordarà quina va ser la primera. Què espero? Doncs això sobretot que li doni més vida al poble de la que té, que faci que vingui molta gent i que es dinamitzi l'economia i el teixit social del poble. Un cop fet aquest acte, en comitiva, es va anar fins a la plaça de l'Església, on la cobla va interpretar la sardana a l'Estelada, inaugurada en aquest mateix dia amb motiu de la capital de la Sardana. Mentre sonava aquesta peça, el temps va canviar una mica i va començar a ploure. A causa de la pluja, els parlaments del pregó es van fer dintre de l'Església. El pregó el va realitzar Carme Sansa, actriu i en família arrelada a la població. Ella va explicar què és la sardana i va mostrar escrits on persones rellevants parlaven d'aquesta dansa. Seguidament van parlar les autoritats i també ens van mostrar la mascota, creada per Núria Herrero Puche, de l'Escola Sant Martí de 5è de primària. Representa una fulla de plataner, verda per davant, de primavera, que representa un noi, i al darrere s'hi veia la noia, de color marró, que representa la tardor. I per acabar el matí es va fer el dinar popular en el pati de l'Escola Sant Martí.